El passat dimarts, 11 de juny, l'associació Stop Bales de Goma presentava a la Facultat de Geografia i Història de la Universitat de Barcelona l'informe 2013. Jesús Rodríguez, del setmanari La Directa, l'advocat Jaume Sens, la professora de la Universitat de Barcelona, Gemma Galdón, Rolando D'Alessandro, de Rereguarda Moviment, i Carles Guillot, de Stop Bales de Goma, van ser els ponents. Fa tres anys estem demanant la prohibició d'aquestes bales de goma i, d'alguna manera, amb el material que hem anat recollint durant aquests tres anys, hem elaborat l'informe que presentem a continuació, que si en els països europeus no està considerada la pena de mort en cap dels supòsits, utilitzar armes que sobrepassessin, és a dir, que sí que fossin letals, seria atemptar contra aquest principi en el qual no hi ha pena de mort en els països europeus. Les escopetes que utilitzen els Mossos d'Esquadra surten amb una força de 830 joules, és a dir, 7 vegades més del que pel Parlament Europeu es considera una arma no letal. A dia d'avui, això és una dada actualitzada d'avui, hi ha 29 antiavalots de la Brigada Mòbil imputats per la seva actuació disparant pilotes de goma. No en d'altres casuístiques, sinó pel fet de disparar bales de goma, n'hi ha 29 imputats de la Brigada Mòbil. Altres 10 estan sent investigats i probablement siguin imputats en breu. I n'hi ha 10 més que estan imputats per lesions, per coaccions, per amenaces, amb actuacions en les que no van disparar bales de goma, però sí que van fer un ús de la porra que va provocar lesions greus, com en el cas d'un jove que és en Pau Andaluz, que li van provocar una pèrdua del 70% de la visió d'un ull. Probablement va ser el cas de l'Esther Quintana, doncs el que va donar un tomb a aquesta situació. Cal recordar que en un primer moment, quan ella estava a l'hospital, el servei de premsa de l'hospital on estava ingressat va negar que hi hagués ningú ferit. Els mitjans de comunicació feien referència en un primer moment doncs, a l'informe oficial dels Mossos d'Esquadra dient que no hi havia cap ferit en aquell punt i en aquella hora, que encara menys per bales de goma, que els Mossos d'Esquadra no van actuar bé. Totes aquestes negacions es van haver d'anar contrastant una per una i tombant una per una amb moltes hores i amb molt d'esforç d'intentar-li donar la volta, cosa que no és fàcil perquè hi ha molt funcionari públic que treballa pel Departament d'Interior per fer la vida impossible als que intenten contrastar això. Vull dir que no va ser gens fàcil. No és cert, com insinua el senyor Espadaler, de que la ciutadania vegi amb bons ulls l'utilització d'aquest tipus d'armament. De fet, és eloqüent la xifra de les 20 persones que des del 1990 l'estat espanyol han perdut un ull i 7 d'elles a Catalunya des del 2009. I una de les víctimes, o almenys així, aquesta és la versió oficial, i crec que ens dona un element també de comprensió sobre la perillositat d'aquestes armes, va ser el senyor Xavier Vilaró, el cap de la Guàrdia Urbana de Barcelona. No sé si ho recordeu, però després d'una actuació per als desordres que es van provocar per la victòria de la selecció espanyola al Mundial, el senyor Vilaró va patir un impacte de pilota de goma llançada amb foc amic, no?, per part dels Mossos d'Esquadra, i li van haver d'extirpar la melsa. No? Al nostre marc jurídic tenim drets fonamentals i drets que no són fonamentals. El dret de reunió i manifestació és un dret fonamental i, per tant, està per sobre de molts altres drets. I moltíssimes vegades s'alega a drets secundaris, deixeu-me dir-ho d'aquesta manera, per tal d'eliminar drets fonamentals com el dret de reunió i manifestació, i que no se li pot posar per sobre altres drets com el dret de circulació, el dret de la tranquil·litat de les persones, el dret de que passin els cotxes o la quantitat d'altres drets, com deia, secundaris o no fonamentals, que moltes vegades la policia esgrimeix per tal de justificar la intervenció en el dret de manifestació o la utilització de les bales de goma. Jo crec que van fer un error com a societats, diguem-ne, que es van creure allò de la democràcia ja fa moltes dècades, en el fet de que realment una democràcia podia funcionar sense violència. És a dir, que la policia podia actuar com algú objectiu que ajudava a solucionar conflictes, a mediar els conflictes. Va ser un crasso error i avui ens ho estan demostrant. Paradoxal és, si més no, que el dimecres 12 de juny, tan sols unes hores després de la presentació d'aquest informe, el director general dels Mossos d'Esquadra, Manel Prat, anuncies que el cos policial català utilitzarà a partir del proper mes de juliol canons d'aigua a pressió per dispersar els manifestants.
Prat explica i matisa que aquest mètode no és menys lesiu que les pilotes de goma i que no les substitueix, les complementa. No és un instrument menys lesiu que les pilotes de goma. Tenim coneixement de que s'ha utilitzat amb determinats dispositius i han provocat lesions greus també amb ulls. Precisament com que té aquesta lesivitat, nosaltres ja disposem del camió i ara estarem durant tot aquest mes fent pràctiques, fent proves i per tant entrenant amb aquesta nova eina, que com s'ha vist aquests dies en diferents conflictes que hi ha doncs, arreu del continent europeu, estan provocant lesions. En la mateixa compareixença a la Comissió d'Ordre Públic del Parlament, Manel Prat parlava de l'excepcionalitat de l'ús de les pilotes de goma i assegurava que els últims dos anys només en tres ocasions s'han utilitzat aquests projectils. Citava el 27 de maig del 2011 amb el desallotjament de Plaça Catalunya, un cas a Lloret de Mar l'agost del mateix any i la vaga del 29 de març. Per tant, tot i les investigacions obertes del cas d'Ester Quintana i de les evidències de les mentides i maniobres de l'exconseller d'Interior Felip Puig en les tres compareixences per explicar els fets ocorreguts durant l'última vaga general del 14 de novembre del 2012, el discurs no canvia, es reafirma i s'obvia la realitat, mentre la mentida i alhora el descrèdit cap a les institucions és cada vegada més gran.